Aprendre de la mort per conservar la vida. Preservar la biodiversitat, la fauna protegida i amenaçada, va més enllà de salvar la vida dels individus concrets ferits o desvalguts, que és un dels objectius principals dels centres de fauna de la Generalitat de Catalunya. La conservació dels hàbitats és fonamental, així com corregir, reduir o evitar les amenaces que l'activitat humana pot tenir sobre les diferents espècies. En això també juguen un paper fonamental els nostres centres de fauna, a través de la informació recollida en les tasques forenses que realitzen. L'anàlisi i l'examen mèdic i patològic d'animals morts potser no sembla d'entrada l'activitat més atractiva d'aquestes institucions, però és, de fet, una de les seves aportacions més importants a la conservació de la natura. En el cas d'aquestes cigonyes, aparegudes mortes sota una línia elèctrica en temps de migració, el veterinari del centre de fauna actua com a tècnic pericial. La seva anàlisi forense permetrà acreditar la causa de mort per electrocució. A banda d'això, es prenen dades sobre l'estat dels individus o, en el cas de ser anellats, del seu origen. Tota una altra dimensió, també molt important, és el seguiment de les patologies que afecten els animals salvatges i es poden transmetre als humans, com pot ser la grip aviar o el virus del Nil occidental. Les mesures de precaució han de ser extremes, per poca que sigui la sospita d'un potencial contagi. En un indret on es concentren milers d'ocells migradors, com el Delta de l'Ebre, el seu centre de fauna és un espai capdavanter per la detecció precoç de qualsevol brot, cosa que permetrà prendre mesures preventives en benefici de tothom. En altres casos, certificar la mort per col·lisió o atropellament ajudarà a confirmar la presència de punts negres d'alta sinistralitat de fauna a la xarxa viària. Mitjançant les necròpsies, també es pot confirmar o descartar la mort per enverinament o per trets furtius. Acreditar de forma científica i irrefutable les causes de mort és clau per poder realitzar les accions legals i administratives que impliquin, si s'escau, les denúncies pertinents i les correccions necessàries. D'aquestes, l'aïllament de torres i senyalització de línies elèctriques, àmbit en el que encara queda molta feina per fer, és un dels més rellevants. Els passos de fauna per evitar atropellaments i la correcta gestió de la caça són altres mesures de conservació de la biodiversitat que es fonamenten, en bona mesura, en el coneixement adquirit, en base a animals morts, als centres de fauna.